It's such a great time for us to be able to perform and actually rehearse in these current times. I'm smiling here under the under the mask. It's like old fashioned production with beautiful dresses. It's about love, passion, pain. Estem tots meravellats de poder tornar a assajar, d'estar tota la maquinària en marxa, tots amb totes les mesures de seguretat. And yes, I feel safe here. I think everybody will have a fantastic time in this time where we all need music. Por ser una de las grandes obras de la historia, por un montaje fabuloso con un reparto espectacular. It's the Bible of opera. No sé, crec que és una manera de poder disfrutar. I els que no l'hagin vist, Traviata s'ha de veure per començar a entrar en el món de l'òpera, és una de les òperes ideals. Sí, más que nunca hay que apoyar el teatro. Jo penso que serà una Traviata històrica. Come and see the show, it's amazing.